Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Reprenem la seminormalitat que tenim hasta ara al programa. Nos estem usant de les comarques. Bueno, com poden veure, no estic fent-lo des dels estudis. Estic fent-lo des de, bueno, des de casa. Estem tots confinats en casa amb la intenció de lluitar contra el coronavirus i que no s'escampi per ahí. Sinó que des de casa anem a treballar i anem a fer tot el possible per continuar seguint informant i tenint-los informats a tots vostès que estan en casa. Per començar el programa d'avui, anem a parlar amb Vicent. Vicent Reig és de Castalla, però fa 10 anys que viu en Xina. El tinc, estem emitint a través de Skype. Les noves tecnologies les han tingut que ajustar, que reajustar, per a que mos sigui molt més fàcil treballar i arribar als seus hogars. Vicent, què tal? Com estàs? Molt bona vesprada. Molt bé, molt bé. Jo ja... Bueno, bona vesprada, sí. Però ahir jo crec que són ja les 12 de la nit, no? O quina hora tens ahir? Els 12 en punt, així són 7 hores més que ahir. Veus, les 12 de la nit. A veure, sempre estic en contacte amb tu perquè tu fa 10 anys, Vicent, que vius en Xina. En quin lloc? Jo visc en Canton. En Canton. En quina zona de Xina més o menys està perquè la gent que coneix el país? Està al sud de Xina, a uns 300 quilòmetres de Hong Kong. Molt bé. Tu fa 10 anys que te'n vas anar a viure allí per les circumstàncies que foren, no? Va haver una crisi, te'n vas anar allí, estàs treballant allí i estàs treballant en una empresa d'allí, no? De Xina. Exacte. Nosaltres fabriquem ferratges per portes i finestres d'alumini. Però ara la vida t'ha canviat un poquet, perquè has deixat de fer aquesta feina i estàs fent les mascaretes, aquestes que portes ara mateix en la cara, no? Claro, nosaltres seguim fabricant els ferratges, però el govern ens va demanar, per favor, si podíem col·laborar en muntar línies de producció de mascarilles, perquè tant en Xina, que era un primer, hi havia el problema, com a través de tot el món no n'hi ha, n'hi ha escassés i vam posar totes les línies en marxa. I des de quan estàs fent mascaretes? La primera producció vas començar aproximadament fa 20 dies. Fa 20 dies. Sí, ara mateix tenim una producció diària de 2 milions de mascarilles. 2 milions al dia? Al dia, sí. I on van aquestes mascaretes, aquestes mascarilles? On les envieu? Doncs van a quasi tot el món, desgraciadament, menys a Espanya. Per què? Doncs perquè el govern d'Espanya confisca les mascarilles en la duana. Se les queda ahí. Se les queda al govern. Un particular pot contactar amb vosaltres, però quan arriben així a Espanya no arriben al destinatari, no? Se les queda al govern. Podríem dir això, no? Tant un particular com un empresari. No pot comprar ningú. Comencem a parlar ara un poc des del principi, perquè ahir en Xina heu tingut el problema del coronavirus antes que així en Espanya, aunque tu crec que te va pillar, l'inici estaves així en Nadal, no? En Nadal vas vindre a passar els Nadals així en Castalla en la teva família. Sí, jo vaig estar en Nadal i després de Reis me'n vaig vindre i vaig arribar a Xina el dia 11, vaig arribar així a ma casa el dia 11 d'enero. El 11 d'enero, i què va passar entonces? Tu ja vas trobar com estava la situació en aquest moment. En normalitat. Jo vaig vindre perquè volia passar l'any nou xino així, estava tot en normalitat, van fer la celebració de l'any nou xino i el dia 30 d'enero va ser quan ens van avisar que ens tancàrem en casa. Va ser quan va saltar la notícia. El dia 30 d'enero, com va ser això? Van anar porta per porta, van haver uns comunicats? A mi m'ho va comunicar directament el govern d'ací d'esta ciutat. Me ho van comunicar i em van dir que vendrien el dia següent a parlar amb mi. Com vas viure? Efectivament, el dia següent, el dia 31 pel matí, van vindre a casa, em van dur estos papers que tinc ací, que van ser els primers auxilios per saber com teníem que desenvolupar el tema de limpieza, em van dur mascarilles, perquè, clar, evidentment, ningú sabia res, no teníem mascarilles ningú. Em van donar unes mascarilles, em van preguntar a veure per on havia, per quina via havia arribat així a ma casa, per si venia d'algun altre lloc de Xina on estiguera el foco de la infecció. Res, us ho vaig explicar tot
em van preguntar si estava bé. I durant els 35 dies que ha estat tancada en ma casa, doncs han vingut tots els dilluns a fer-me la visita a veure si estava bé o no estava bé. 35 dies tancat en casa. 35 dies tancat en casa. Sense eixir quasi per res, no? Només tenia autorització d'eixir a supermercada a comprar coses de primera necessitat, perquè així només estaven oberts els supermercats i les farmàcies, a part dels hospitals, clar. I ells anaven a ta casa a veure si estaves bé o no. Això ho feien en tots els veïns o en algunes persones en especial? No, això ho feien especialment en mi perquè soc foraster. Es preocupaven per tu i anaven i miraven si estaves, tenies la temperatura i estava tot correcte. Sí, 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 per supost. Dic que en qualsevol moment que notara alguna cosa, qualsevol coseta, que contactaran ells en seguida, que venien en seguida a auxiliar. Com has viscut tu la situació ixa de confinament ahir en la Xina, ixos 30 dies que has estat tancat en casa? Pues és molt complicat, perquè, vamos, la gent que em coneix saben que jo, si cablo a casa, a mi no, és molt difícil que m'agarre dins. Soc de Castalla. Així en Espanya tots al carrer en el moment que podem, estem passant tots un poquetet malament. Però els de Castalla encara més. Entonces, pues bueno, nada, anem a veure, se ho agarra uno en tranquil·litat, a fer cas, que estar en casa, perquè lo primer que busca uno és tindre salut i no complicar-te la vida. Jo ho vaig penjar per Facebook, per algunes redes socials i tots els meus familiars, amics, aprofite per donar-los les gràcies per la solidaritat, que m'hem tornat a Espanya i, vamos, jo podia haver eixit de Xina, però no sé, vaig pensar molt bé de no eixir d'ací perquè podia agarrar la infecció dins d'un avió, dins d'un tren o dins de qualsevol transport públic. Entonces vaig preferir quedar-me a casa. Va haver algun moment d'estos de por, d'incertidumbre, de no saber què passaria? No, no, perquè estava al tanto, estava informat tot el dia, tots els dies per les autoritats xines. El govern xino, per via WeChat, que és el que gastem així, ens tenia informats i anava enviant-nos informació tant en anglès com en xino, perquè estiguem informats de tot. Ahir han sigut dos mesos per a poder superar el que és el confinament, per a poder lliurar-se, perquè fa uns dies estàvem començant a escoltar que ja no hi havia ningú contagi ahir en la Xina. Han sigut dos mesos poc durs, no? Sí, han sigut dos mesos molt durs. Amb molt de control, perquè així n'hi ha molt de control. Tots els punts d'entrar i d'eixida a tots els pobles, a totes les capitals, estan controlant la temperatura corporal. S'han desinfectat totes les empreses, tots els restaurants, s'ha desinfectat tota Xina. I a dia d'avui encara tenim que anar posats de mascarilles, ens controlen la temperatura en tots els punts que vulguis entrar, tant en mercats com en supermercats. Les escoles encara estan tancades, els xiquets encara no van a escola, però pràcticament ha tornat tot a la normalitat. No vos deixen així sense mascaretes, no? Teniu que deixar les mascaretes i encara molt de cuidado. Sí, sí, n'hi ha que anar molt en cuidado i, per exemple, els restaurants eren oberts. Si el restaurant té una capacitat per tindre, per exemple, 100 taules, en té 30. Reduïs un poc la capacitat de la gent, no? Per a que no estiguen tots apretats i que deixen un poc les distàncies. Com veus tu la situació ara en Espanya? Què està dient la teva família de Castalla? Què li diuen? Bueno, jo la situació entenc que jo la veig molt mal, perquè a mi devien d'haver-se agarrat mesures més dràstiques des de primera hora. Sobretot tenint l'espill de lo que havia passat així en Xina, segon després de lo que ha passat en Itàlia, i com estem veient, el virus corre a través de tot el món. Jo haver agarrat mesures és molt complicat. Estar en casa és molt roïn. Deixar-te-ho tot és molt roïn, però, com ha dit antes, el primer és la salut. Els teus familiars suposo que estaran en Castalla, estaran tancats dins de casa i seguint totes les mesures de seguretat, no?
Exacte, exacte. I més tenint les fills meu i gràcies a ells que tots els dies ha fet videoconferències en ell i per lo menos no ha estat tan avorrit. Les noves tecnologies estem adaptant-se a elles per a poder comunicar-nos. Qui mos ho diria? Ja. Torna-nos a parlar. Dime, dime. Jo veig a ma mare més quan estic en Xina que quan estic en Castella. Sol passar, sol passar. Parlem-nos d'aquestes mascarilles. A veure, quin és el dia en el que entra, bueno, entra la policia, crec que m'has dit, i el diu, necessitem que feu mascarilles, que no n'hi han. Com, i com dius tu? Jo com vaig a fer-les o com ho feu? Bueno, així la tecnologia, així la tecnologia apunta sense cap de problema. Nosaltres tenim molts enginyers en la fàbrica i ens han donat informació, per supost que ens han donat informació. Han facilitat, el govern xino ha facilitat al 100% la possibilitat perquè posarem més línies de... De producció de mascaretes, no? A vegades està ja un poquetet per la cobertura. Suposo que és, pues això, les tecnologies són molt bones, però a vegades ens falla un poquet la veu. Pues això, sí, no? Suposo que vos facilitaria, no?, tot el que és el procés. Quantes estan? M'has dit que 2 milions al dia, no? Sí, ara mateix 2 milions al dia, sí. I d'ací, el dia 5 d'abril, per cert, que és el Sant, que és Sant Vicent, estarem... Sí. Estarem fabricant 10 milions de mascarilles al dia. 10 milions? Sí. Això són moltes, eh? Perquè suposo que has duplicat un poc la tecnologia o les màquines, no? Claro, claro, no parem. És que el món és molt gran. Perquè Xina és molt gran, però el món és molt gran. I per molt que mos volquem, és molt difícil poder assistir a tot el món. Des de la teva fàbrica on envies avui en dia? Ara mateix estic enviant per tota Europa... i en Amèrica. El material, quina característica especial tenen aquestes mascaretes? Tenen un teixit especial? Qualsevol sí, teixit val? Com és l'homologació? No. És un teixit especial perquè tu puguis respirar i no puguis traspassar el teixit i no siga contaminant per la pell. O sigui, és un teixit molt especial. Nosaltres, de fet, el teixit l'importem des d'Alemanya. És curiós que importem el teixit des d'Alemanya i des d'ací de Xina servim a tot el món. Ho manufacturem així i ho enviem a tot el món. Curiós, eh? Des d'Alemanya envien el teixit, el fabriqueu vosaltres les mascaretes i es torneu a ells també. Suposo que a Alemanya també anirà amb mascaretes, no? Exacte, sí. Així en Espanya tenim... El problema és la demanda. Jo ara mateix estic treballant 22 hores al dia perquè sense descans. Però, vamos, a mi... en tal de que siga fabricar més i ajudar més, ahí estareu. Serà la meva labor. Tu saps que si en Espanya n'hi ha falta, o hasta fa poquet, van, diguem, els polítics que ja estan més o menys cobrint les necessitats per ells, no ho sabem, però la gent s'ha hagut de fer les mascaretes manuals, molts d'ells, simplement per anar a comprar el pa, per anar pel carrer, per anar a visitar algú, s'han hagut de fer les mascaretes, n'hi ha molts domicilis particulars que estan agarrant trossos de tela i creant-se les mascaretes bàsicament per no infectar a l'altra persona. Exacte, per no infectar i que no t'infecten. I que no t'infecten. És el més important. Bueno, Vicent Reig, de Castella i que viu en Xina. Has patit, suposo que hauràs patit quan estàs ahir i ara estaràs patint pels que estan així. Esperem que tot això passi pronte, que aquesta pesadilla desapareixi pronte i ens deixa tots eixir de casa. I ojalà el dia 5 pugues fer 10 milions de mascaretes i que arriben a Espanya i a tots els llocs del món. Moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. Sé que ens seguis, perquè les festes de Castella el pillen en Xina, però tu les veus a través de la tele, veritat que sí? Exacte, claro, claro. Si no puc estar ahí, intento estar ahí, però si no, vos veig a través de la televisió, sí. Un plaer parlar amb tu. A seguir treballant, són 22 hores, són moltíssimes hores, però en aquests moments n'hi ha que treballar 22 i les que facin falta. N'hi ha que posar el 100% de la capacitat. Moltíssimes gràcies, un plaer. I a cuidar-se. Igualment, cuideu-se molt. Abraços.